Estudis previs han demostrat que la temperatura del cos es pot veure alterada en gent que té depressió o símptomes depressius. Aleshores, nosaltres vam voler veure si aquesta temperatura de la pell també es veia alterada en la mostra amb la que treballem normalment, que és el trastorn bipolar, que no només té depressió, sinó que també té manies, com períodes d'eufòria. Aleshores, el que vam fer va ser monitoritzar a gent amb trastorn bipolar amb uns smartwatch que recullen la temperatura de la pell. I bàsicament vam dividir la mostra en 4 grups, que són gent que estava patint un episodi depressiu, gent que estava patint un episodi de mania, gent que estava estable i gent sense trastorn bipolar. I el que vam fer després va ser comparar la temperatura de la pell d'aquests 4 grups durant 2 dies. El que vam veure en els resultats va ser que la temperatura de la pell està alterada en la gent que està patint un episodi maníac, concretament que té una temperatura més alta durant les hores del dia. Aleshores, vam mirar si aquest augment de la temperatura es podia deure a altres factors, com per exemple que es mouen més i estan més agitats, o la medicació, i vam veure que no, que aquests factors afecten, però que no són l'única causa per la qual la temperatura està augmentada. Aleshores, el que hem vist és que aquesta temperatura de la pell en mania podria servir com un marcador per identificar-los. A la psiquiatria continuem necessitant de paràmetres objectius i continus per personalitzar encara més el diagnòstic i el tractament. Aquest tipus de recerca ens apropen una miqueta més a aquest objectiu de trobar aquests paràmetres que ens ajuden a prendre decisions clíniques més personalitzades. Tanmateix, encara necessitem més estudis amb aquests dispositius per confirmar que aquests models poden ajudar a prendre decisions clíniques i estem en aquest camí de fer unes mostres més àmplies i afegir més sensors per millorar encara més la precisió d'aquests models.